IBMN, el grup bancari format per Sa Nostra, Caja Murcia, Caixa Penedès i Caja Granada, ha celebrat avui a Palma la primera convenció de directius. Hi han assistit uns 300 dirigents. La reunió ha tingut com a finalitat consolidar la cultura corporativa del grup. L'entitat s'ha fixat com a repte augmentar la productivitat per oficina i per persona. També vol incrementar la capitalització per complir amb els requeriments de solvència. Recordem que l'entitat posseix un capital bàsic del 8,4% i no arriba al 10% exigit per la nova reforma del sector financer. Molt probablement haurà de sortir en borsa. Per a divulgar, així és com ho veu el president.